Sabíeu que Interestelar va ser escrita de la mà d'un astrofísic que va assessorar en qüestions de guió? Christopher Nolan és un cineasta interessat en temes científics. Per escriure aquest llargmetratge de ciència-ficció es va valdre del coneixement d'un expert. Així doncs, el guió està majorment ben documentat i els girs de la trama són correctes. Beatrice, lo sai che non possiamo farti uscire. Sei sottoposta a misure giudiziarie restrittive. Ho detto di non toccarmi, ho capito che cerca di farmi la corte, ma non mi tocchi. Locas d'Alegria és una road movie protagonitzada en part per Beatrice, una dona que té imposades certes mesures legals restrictives i que ha d'aprendre a relacionar-se. Té un po' di cazzi suoi mai. És una comtessa del nivell adquisitiu que està convençuda de formar part d'èlits polítiques mundials. Sto socialitzant qui. No, si està empitxando. Avanti, per cortesia. Beatrice s'escapa del centre en el qual n'és interna amb Donatella, una jove introvertida que també està tancada. Di love bombing. Pràcticamente la espunyada. Aquest film va rebre 17 nominacions als David di Donatello i va guanyar 5 premis, incloent millor pel·lícula, director i actriu. Aspettiamo stasera per piacere, una bravata. En 2016 va formar part del Seminci del Festival de Valladolid i es va endur l'Espiga d'Or, el premi a millor actriu i el premi del públic. A més, va estar nominada a millor actriu pels Premis de Cinema Europeu. Aquí se deve advertir subito le forze dell'ordine. La direcció de fotografia d'aquest llargmetratge està especialment ben treballada. Carlos Boyero va escriure al diari El País que és una pel·lícula bonica, vital, imaginativa, alegre i trista. E basta di stare sempre male, basta. Voglio stare bene, vogliamo stare bene.